Venga, Jan. Falsificadores, que tenían monedas falsas y que la policía los va a encontrar y van a la presó de 10 años y un día. ¿Y tenían máquinas? ¿Cómo feien això per falsificar la moneda? Máquinas. Máquinas. ¿Y se amagaban aquí al fons de tot de la cova? Sí. Molt bé. Doncs ara anirem a veure-la, a veure si ens agrada. A veure, baixeu per aquí, a veure què veieu. A veure què veieu per aquí. Veieu, aquí la gent. ¿Qué tal esta finestra? Bien. ¿Te agrada, Jan? Sí. ¿Y tú, Mariona? Sí. ¿Sí o no? Molt bé. Ja hem sortit de la cova, era molt maca. No sé on havíem posat la màquina els falsificadors, perquè era tot bunyegut i amb baixades i pujades, però si la història diu que aquí hi havia falsificadors, la història ho diu. Ha de ser veritat.